Una capsa! Endevina, endevineta. Què hi ha en aquesta capseta? Un tren? Una trompeta? Una pilota? Una caseta? Un pastís? Una marieta? És l'os nus! M'ha dit en Nus que en aquest vídeo hi ha coses situades al davant o al darrere. El robot Tommy s'ha posat a davant del rellotge. Ara, en Tommy és al darrere del rellotge. El robot Tommy és al davant del rellotge. El robot Tommy és al darrere del rellotge. Al davant del bebè hi ha una pilota. Corre, bebè, atrapa la pilota! Al darrere del bebè hi ha un tren. Ves ràpid, bebè, que t'agafa el tren! La pilota és al davant del bebè. El tren és al darrere del bebè. Tenim les pintures preparades davant del quadre. Ara les pintures són al darrere del quadre. Les pintures són a davant del quadre. Les pintures són al darrere del quadre. L'ànec és al darrere de la foto. Posa't al davant, aneguet, i veuràs la foto. Ara l'aneguet és al davant de la foto. Ara l'aneguet és al darrere de la foto. Us heu divertit? Fins un altre dia!